sabem que en valencià les vocals i a, quan van juntes, no formen diftong, com sí que ho fan en castellà. Aleshores, com pronunciem este grup vocàlic? Doncs els grups vocàlics àtons finals i a i e es pronunciaran com a diftongs. Serà història i no història. Sèrie i no sèrie. El grup vocàlic ui pot pronunciar-se com un diftong creixent o decreixent. Buit o buit, circuit o circuit. Però serà un diftong creixent en casos com ui i huit i en els grups gui, pingüí, lingüista i qui, aqüífer, terraqui. Compte perquè aquest és l'error més comú. En els verbs acabats en iar, com ara afiliar, agenciar, premiar, canviar, estudiar, etc., en les persones primera, segona i tercera del singular i en la tercera del plural, l'accent ha de recaure sobre la penúltima síl·laba. Ell s'afilia, ella agencia, ell premia, tu canvies, ells, elles estudien, i no sobre l'antepenúltima, com es fa en castellà. Una curiositat, en els verbs acabats en quar, amb c, evacuar, desquar, la síl·laba tònica en les mateixes desinències dels exemples anteriors és la penúltima. Evacuen, descua. Però quan tenim verbs acabats en quar, amb q, adequar, liquar, el grup vocàlic ua es comporta com un diftong i l'accent recau sobre la síl·laba anterior. Jo adeque, tu adeques, ell, ella adequa, ells, elles adequen, jo lique, tu liques, ell, ella liqua, ells, elles liquen.